Catalunya és un país de boscos. El 64% de la superfície és forestal i d'aquesta més de la meitat correspon a boscos. Els boscos de Catalunya són boscos on, tradicionalment, l'home ha actuat de manera molt directa. Són boscos que estan gestionats des de fa segles. Però des de fa anys, la manca de rendibilitat econòmica de les explotacions forestals fa que els boscos s'abandonin de manera progressiva i que una part important es trobin subexplotats. Anualment, a Catalunya només s'aprofita una tercera part del que creix al bosc en fusta. Per tant, any rere any, els boscos de tot Catalunya acumulen més i més biomassa. Aquest abandonament, juntament amb la disminució de l'activitat agrícola, genera un augment del nombre d'arbres i un increment desordenat de la superfície forestal. Aquesta situació porta a la degradació del bosc i comporta riscos com els grans incendis forestals, les plagues i la pèrdua de vitalitat dels arbres. El bosc ha passat de ser una font a un magatzem d'energia. L'explotació del bosc, mitjançant la gestió forestal sostenible, és bàsica per a la conservació i millora dels nostres boscos. Cal gestionar els boscos per conservar-los i perquè mantinguin, ara i en un futur, les seves funcions econòmiques, ambientals i socials. L'explotació sostenible de les masses forestals genera un gran potencial de creació de riquesa, de llocs de treball i de fixació de població al territori, especialment en zones rurals. Els treballs de manteniment i millora de les masses forestals generen, entre d'altres productes, un recurs natural i renovable que sempre s'havia aprofitat energèticament. És el que anomenem biomassa forestal. La biomassa forestal primària inclou tots els productes i restes que provenen dels treballs de manteniment i millora del bosc. Es tracta de fusta prima o de poca qualitat, no apta per la indústria de la serra. L'ús de la biomassa forestal afavoreix el consum d'energia local i la creació de llocs de treball en zones rurals. També ajuda a reduir les emissions de CO2 i permet evolucionar cap a un model de sostenibilitat energètica de futur. Mitjançant sistemes que segueixen estàndards de qualitat ben definits, comprovant paràmetres d'humitat i mida, la biomassa ens arriba en forma de llenya, estella o pèl. A l'actualitat, hi ha una gran varietat de solucions tècniques que s'adapten a cada tipus de combustible i que donen resposta a les diferents necessitats dels consumidors, amb una gran versatilitat, eficiència i confort. L'ús de la biomassa forestal com a font d'energia és comparable a l'ús dels combustibles convencionals, pel que fa a comoditat i confort. Amb l'avantatge que el seu ús contribueix a l'estalvi econòmic i a la millora del medi natural. També ajuda a reduir la dependència energètica externa i permet assegurar una major estabilitat de preus que en el cas dels combustibles fòssils.
Amb la garantia de servei i la tecnologia actuals, la biomassa és garantia de comoditat, seguretat i confort. El mercat de les energies netes és una oportunitat per als nostres boscos i per al conjunt de la societat. Ajuntaments, instal·ladors i silvicultors, posem al teu abast l'energia que ens dona el bosc.